Les activitats del Pla Educatiu d'Entorn, que tenen lloc als centres de la ciutat i que promouen la Regidoria d'Educació de l'Ajuntament de Reus i el Departament d'Educació de la Generalitat, inclouen diverses línies de treball per fomentar l'ús de les biblioteques i el foment de la lectura. Els plans d'entorn pretenen animar els infants i joves a llegir dinamitzant les biblioteques escolars i consolidant-les com un espai lúdic en horari extraescolar a través d'actuacions concretes adreçades als alumnes de primària i secundària, a les seves famílies i a la comunitat en general. Els diversos centres que fan activitats de dinamització de les biblioteques i la lectura són les escoles Pompeu Fabra, Rubió Llors, Alberic i Casas i Misericòrdia i l'Institut Salvador Vilaseca. Precisament en aquest últim hi ha una dinamitzadora que ajuda i supervisa la biblioteca del centre. L'objectiu és que els nois i les noies s'acostumin a llegir, però a llegir coses que els agradin, o llibres que els agradin. Perquè la majoria diu que la lectura és avorrida. Per què? Perquè normalment llegeixen les coses que els manen a classe i a vegades no els acaba d'agradar. O sigui, l'objectiu d'això és fomentar la lectura, i fomentar la lectura sempre desenvolupen una millor creativitat, imaginació, comprenen millor els textos, i simplement és que fa falta que llegeixin. I així és una manera que s'acostumin a llegir. Per incentivar la lectura, l'Institut Salvador Vilaseca ha decidit valorar els alumnes que més llegeixin d'acord amb els seminaris de llengües de l'Institut. També el que fem és la lectura per punts. La lectura és un servei innovador d'aquest any i consisteix en que un alumne, qualsevol alumne de qualsevol curs, agafa un llibre per llegir, però el llibre que a ell li agrada, fins pot ser un còmic. I jo li dono una fitxa i després aquesta fitxa l'han d'omplir i després d'haver llegit el llibre, i l'han de donar a la seva professora de català o de castellà. I això els serveix per sumar punts a la nota final de literatura catalana o castellana. Altres de les activitats que se celebren dins el Pla d'Entorn per fomentar la lectura s'encaminen a la narració i comprensió de contes per promoure el fet de llegir tant des de l'àmbit dels centres educatius com de les famílies. Amb aquesta intenció tenen lloc nombroses activitats com el taller de contes llatinoamericans que se celebra a l'Escola Misericòrdia amb la coordinació de l'associació Madre Tierra. Durant aquest curs s'ha treballat un conte amb la idea que els participants desenvolupin la seva capacitat artística. L'objectiu d'aquesta activitat és que els nanos tinguin una actitud de creació i que relacionen el conte amb la creativitat, per una banda, i per l'altra, que puguin expressar tota la seva creativitat sense ningú tal. O sigui, si volen fer un caiman de color blau, que lo facin, o si volen fer una dona, no sé, molt gran o molt petita. O sigui, la intenció és fer que els nanos facin activitats creatives a través d'un conte. Una de les finalitats del Pla d'Entorn és fomentar la convivència i l'intercanvi d'experiències entre les comunitats educatives de centres diferents. Dins l'eix de treball de dinamització de les biblioteques i la lectura es realitzen força activitats conjuntes entre comunitats educatives de centres educatius diversos. D'altra banda, el Pla Educatiu d'Entorn també inclourà enguany una activitat a l'entorn de l'exposició sobre Tintín que es ve realitzant des del curs 2007-2008. El passat 8 de febrer va iniciar-se a les aules del Mas Carandell del barri del Carme un taller de reparació de bicicletes adreçat als alumnes de segon d'ESO de l'Institut Salvador Vilaseca. Aquest curs forma part de l'eix de treball d'aprenentatges professionalitzadors del Pla d'Entorn. L'objectiu d'aquest taller és donar a conèixer conceptes pràctics sobre la mecànica i reparació d'aquest vehicle, així com donar a conèixer les diferents rutes que existeixen a la nostra ciutat. Aquesta activitat s'allargarà fins al pròxim 8 de juny. Com és ben sabut, la música i les activitats artístiques són vehicles molt útils per facilitar l'aproximació i la cohesió entre les persones. El Pla Educatiu d'Entorn de Reus ha programat aquest curs diversos tallers en què es dona protagonisme a la música i l'expressió corporal. És el cas de les classes de guitarra que imparteix el músic David Martínez des del mes de gener i fins a finals de maig a l'Institut Josep Tapiró. Fem acords inicials, la tablatura i, en general, el que seria començar a tocar la guitarra des de zero. Més o menys, la guitarra és molt bàsica, però també té el seu.
Llavors, amb paciència, anar posant dits, acords i demés. A la mateixa línia, des de principis del segon trimestre, a l'Escola Els Ganxets s'han iniciat l'activitat de cant coral, mentre que a l'Escola Joan Rebull, des de principis de febrer, han engegat 2 grups de musicoteràpia. Precisament la musicoteràpia, una disciplina relativament nova, va centrar un taller adreçat a professorat de la ciutat que es va fer a mitjans de desembre a l'Escola Rubió i Ors. D'altra banda, dins l'eix de treball del Pla Català de l'Esport a l'Escola també existeixen tota una pila de tallers que busquen motivar els més petits a treure les emocions i conèixer el propi cos a través de la dansa i el ritme. La formació dels monitors és un dels pilars del Pla Educatiu d'Entorn per garantir que les activitats tenen la qualitat desitjada i acompleixen els objectius del Pla d'Entorn. Durant el curs es fan un bon nombre de sessions de formació en què participen desenes de monitors i monitores. Un exemple és la sessió de formació que es va fer el passat 3 de febrer, adreçada a un dels equips de monitors i monitores més nombrós, el dels responsables de les activitats esportives. El pròxim dissabte 13 de març, les entitats que es dediquen a l'educació en el lleure, agrupades en la Coordinadora d'Esplais i Escoltes de Reus, organitzen les activitats Juga per i Connecta't amb, que tenen l'objectiu de conscienciar els infants i joves de 6 a 17 anys sobre un aspecte en concret, en aquest cas, sobre la importància de preservar la natura i el medi ambient. 13 de març farem el Juga per i el Connecta't amb, que aquest any va per la natura i pel medi. I són un seguit d'activitats, tallers, jocs, obertes a tota la ciutat, per conscienciar una miqueta sobre aquest tema d'enguany. L'activitat Juga per, que s'adreça als infants de 6 a 11 anys, tindrà lloc de 4 a 6 de la tarda a la plaça de la Llibertat i consistirà en treballar el respecte al medi ambient a través de tallers, jocs o treballs manuals. D'altra banda, els nois i noies d'entre 11 i 17 anys faran l'activitat Connecta't amb, que inclourà xerrades, tallers i taules rodones.